Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, la intel·ligència i l'educació començaria pel respecte a tots els de la cambra, cosa que vostè no ha tingut a la meva companya en aquest moment. Mire, com la cosa va de contes, amb el seu permís li'n llegiré un, i començaré a llegir un. El tinc així. Diu exactament: hi havia una vegada un emperador, la major afició del qual eren els vestits. En tenia moltíssims i passava hores i hores provant-se'ls i mirant-se al mirall. Tot i ser tan vanitós, no era mal governant i els seus súbdits l'estimaven. Un dia es van presentar davant de l'emperador un parell de poca vergonyes, no diu si eren Álvaro Pérez i Correa, i li van oferir un traje miraculós, magnífic, que només veien aquelles persones intel·ligents. L'emperador no el veia, senyor president, però no ho va reconèixer perquè era reconèixer la seva falta d'intel·ligència. I això va portar a passejar-se públicament despullat i aquell emperador que tots els súbdits estimaven van passar a riure tots els súbdits d'ell. Muchas gracias, señor Pañella. Muchas gracias. Presidente. Muchas gracias, señora presidenta. El cuento le ha salido un poco largo. El cuento les está saliendo un poco largo y están durmiendo a todo el que pasa por alto.